possible que molts de vosaltres, igual que jo, penseu que els japonesos estan tot el dia menjant sushi, sashimi, és a dir, peix, verduretes i una mica d'arròs. Clar, es diu que són tan sants, i ho són, i que viuen tants i tants anys, però en el fons, els japonesos i nosaltres ens assemblem molt. De fet, portem una dieta variada, i els japonesos també mengen la seva carn, no us penseu. Mengen pollastre, mengen porc, mengen vedella. De fet, un menú japonès, normal de cada dia, no de restaurant, té una sopeta, una amanida i un plat que pot tenir carn o peix. De fet, hi ha un plat que ells mengen molt sovint cada dia que es diu katsudon. Jo el tinc aquí. Resulta que aquest plat té arròs blanc, té una mica de llom de porc empanat i trossejat, té ceba, té una mica de salsa de soja i una mica d'ou. És això, és un plat molt complet, de fet té proteïnes, té carbohidrats, té fibra, està molt bé. És a dir, que no us penseu que els japonesos estan tot el dia en filigranes de peix, són molt més terrenals i també mengen la seva carn. Com a suggeriment us diré que podríem fer aquest katsudon d'una manera encara més saludable. De fet, podríem posar-hi arròs integral de base i aquest porc empanat el podríem empanar al forn. Sí, agafeu el llom de porc, ou, pa torrat, farina i el fem amb el gratinador del forn. La salsa de soja i ja està. Un menú perfecte.